veure una cosa. Sí, la venda. A mi primera venda. Ai, no. Passava aquí a veure que hi ha un petit refrigeri. Aquesta part, però està dedicada a la mà. Hem de tenir en compte que aquest és un enclau privilegiat, però també molt estimat per tots els mallorquins. Un enclau des de on s'aparteixen a fer moltes excursions, moltes de passejades de cap a la Serra de Tramuntana, i per tant ha de ser un lloc allà on hi hagi molta de gent que hi passi i que pugui orientar-se una mica a veure de tot el que hi ha dins la serra i el que se pot arribar a perdre si no la fa tota. Per tant, jo crec que en aquest aspecte hem encertat en el que és obrir aquell centre d'interpretació d'aquell paratge natural de la Serra de Tramuntana.